Laguens der objectiu de diversificació econòmica de la Val d'Aran, impulsat pel Hub d'Innovació EPIC del Consell Generau d'Aran i de l'Associació d'Innovació en Territoris de Muntanya, i una de les línies de treball és la retenció de talent i la diversificació dels sectors empresarials del nostre territori. Viure en entorns de muntanya, com el Escauer Massiu, ha demostrat que millora notablement la qualitat de vida. I per això que cada dia més professionals de l'entorn digital que han l'opció de teletreballar decidissin deslocalitzar-se en Tanau i territoris. A través de Catalunya Rural Hub, dels professionals del món digital que dictaven suggerció de deslocalització han gaudit de 2 setmanes descrivint com és treballar i viure en el nostre territori. Acabada la seva jornada laboral en coworking, els participants han pogut interactuar i conèixer les principals empreses d'innovació en territori, a tal com les infraestructures des que disposar. A través de diverses passejades pel nostre bosc, han vist de primera mà el que ell viu en la Val d'Aran. Han pogut descobrir la nostra cultura, com és l'aranès, les nostres tradicions i la gent que viu en la Val d'Aran. El final del Catalunya Rural Hub coincideix amb el Congrés d'Armaricies i una activitat d'impacte de nova tecnologia com és la ciberseguretat. Aquest amàs d'experiències ha sigut una demostració que un expert o experta en noves tecnologies i viure en un indret tranquil i únic com el nostre és possible. Diversos dels participants se quedaran i altres seguiran el seu camí, però tots s'emportaran un tros de la Val d'Aran.